up in the morning, tell you what I see on my TV screen. I see the blood of an... Aquí tenim Andreu Martín, gràcies per venir, la Maria, que és una representació de tota la Manta Quart. Molt bé. Tenim aquí a Andreu Martín, que el coneixeu perquè el llibre que ens han fet llegir va ser el segon, va ser el de Cicatrius de 1714, i bueno, és un guionista de còmics i de cine espanyol, i bueno, potser també el coneixeu per alguna obra com Flanagan, que és l'autor, i bueno, que ens fa moltíssima il·lusió que estiguis aquí avui amb nosaltres, i suposo que com més que podem una... Sí, començarem. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat a venir. Jo, té raó, el Joan diu que no sóc gaire de sortir. Sí que sóc de sortir, però em resisteixo molt. O sigui, jo sóc escriptor i els escriptors el que fem som senyors molt raros, que ens tanquem i el que ens agrada és explicar històries, però per escrit, perquè podríem ser explicadors d'històries en públic, però no, nosaltres estem allà solets a casa, escrivint. Llavors ens diuen, has de sortir i acarar-te amb els teus lectors. I costa una mica, costa una mica, perquè dius, ai, tal. Però a mi no m'agrada gaire viatjar, però sí que m'agrada haver viatjat. És a dir, em costa molt sortir de casa i agafar el tren, i agafar el cotxe. Però un cop he agafat el tren i el cotxe i torno a casa, dic, hosti, menys mal, quina sort que he pogut anar a tal lloc, perquè normalment, jo no sé vosaltres, però jo d'aquests llocs aprenc molt. Quan jo i el Jaume Casas i el Jaume Rivera vam escriure No demanis viure fora de temporada, no teníem intenció ni de seguir la saga del Flanagan, ni d'escriure cap altre llibre juvenil mai més. És un joc que ens vam fer entre ell i jo per divertir-nos, per explicar-nos eventis, bueno, per trobar-nos a dinar i tenir un motiu de conversa, però llavors ens vam treure el llibre i després d'unes peripècies, que si voleu després explicaré, vam rebre el Premi Nacional de Literatura. El Premi Nacional de Literatura és molt gros, sobretot és un premi molt que impressiona molt, perquè no és un premi en el que t'hi presentis. Vull dir que hi ha premis en què tu escrius la novel·la i el portes a un premi i et quedes pendent. A veure si em dona la premi o no em dona la premi. Però el Premi Nacional de Literatura és un premi que es dona en els llibres publicats en tot el país de tot l'any. I tu no ho saps si el teu llibre ha sigut candidat. Tu només t'assabentes el dia que et diuen has guanyat el premi, que llavors és una sorpresa molt més potent. Com que vam guanyar el premi del Premi Nacional de Literatura, de seguida els editors ens van demanar més llibres i de seguida ens van començar a convidar actes com aquest, a instituts, a escoles, a biblioteques, i aleshores, si el Jaume Rivera i jo hem continuat la sèrie de Flanagan o escrivint llibres, ell pel seu cantó i jo pel meu, ha sigut gràcies a trobades com aquesta. Perquè amb aquestes trobades aprenem molt i no es dona gaire l'oportunitat de rebre la resposta en forma de pregunta, si tu vols, però rebre la resposta dels lectors a coses que nosaltres hem escrit. Ara he dit en forma de preguntes. Per què ho dic? Bé, per començar. Quan em trobo en una situació com aquesta, a mi el que més m'agrada, el que prefereixo, crec que va millor per tothom, és que em feu preguntes. I dic que em feu preguntes perquè d'aquesta manera sé, segur, que com a mínim a una de les persones que estan presents li interessa el que jo puc dir. Vull dir que jo ara em puc enrotllar a explicar-vos com va ser que a mi se'm va acudir a escriure Cicatrius del 1714 i bla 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 bla, però al cap de 5 minuts potser esteu pensant, aquest senyor per què dimonis ens explica això que no ens interessa a ningú. Però si hi ha un de vosaltres que aixeca la mà i diu, sisplau, a mi m'interessaria saber com és que se li va acudir a escriure la Cicatrius del 1714, jo engego el rotllo, el mateix rotllo, però sé que com a mínim a un, el que m'ho ha preguntat, li interessa el que jo dic. I en tot cas, amb les vostres preguntes,
aquesta sessió derivarà cap a aquells temes que a vosaltres realment us interessa. A lo millor no us interessa tant parlar de 1714 com parlar de la meva carrera com a guionista de còmic. Doncs bueno, engeguem-ho per aquí, no? O qualsevol altra història. Per tant, us convido a que feu preguntes. I llavors us dic, si no feu preguntes, jo m'enrotllo, perquè ja veieu que ja fa una estona que m'he enrotllat, vull dir, no necessito fer preguntes, però diré coses que us interessaran més, segur. Però segon, si de repente s'aixequen moltes mans per preguntar, el que tindreu seran respostes curtetes, que sempre agraden més. Si s'aixeca una mà, i després una altra, i després una altra, el que tenen són respostes llargues, que són una mica semblants al rotllo del que us parlava abans. De manera que us animo que pregunteu, i com més millor. I si no pregunteu, ja dic, jo tiro pel camí del mig, i us explico la meva vida i la meva mili i missa. O sigui que si voleu, doncs... Mira, allí ja tenim una pregunta, perfecte. M'aixeco o...? Si t'aixeques et volia. Que quant de temps vas estar escrivint cicatrius en 1714? En quant temps ho vaig escriure? Sí. Jo crec que em va durar com un any, una miqueta menys d'un any. Va ser un llibre, és a dir, potser em podria haver escrit... A veure, és que hem d'entendre'ns a veure què entenem per escriure un llibre. Perquè escriure un llibre no vol dir seure davant de l'ordinador i començar a picar tecles. Capítol primer, pom, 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 pom. No, no, no. Primer hi ha una preparació, sobretot per mi. Per què escric jo cicatrius de 1714? No m'ho he preguntat, però com veiem, tinc ganes d'explicar. No, però has preguntat, per què he escrit jo d'això? Perquè jo no sabia res d'això de 1714. Jo no... Ara es preparava, aquesta data tan important, es parla molt del 1714, es compleix en 3-6 anys, d'aquell setge de Barcelona, bla, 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 però de debò, jo no sabia ben bé què coi havia passat. Llavors ho vaig començar a estudiar. I clar, podem dir que des del primer dia que vaig començar a estudiar, a veure què dimonis havia passat, el primer dia que vaig començar a anar a llibres d'història, o a novel·les que ja s'havien escrit, o a Wikipèdies, o a on fora, o a Saberut, historiadors que em van explicar la seva versió, podríem dir que a partir d'aquest moment jo començo a escriure la novel·la. A partir que jo començo a prendre notes i a dir a veure què va passar, a veure com era, el moment en què jo em plantejo com era la Barcelona o el món en aquell moment, i jo dic, i en el meu argument hauria de sortir un banquet, i com menjaven en aquella època, i com era un banquet, i quines modes gastronòmiques hi havia, qui era el Ferran Adrià de l'època, i començo a investigar. Només que començo a prendre notes, jo ja considero que començo a escriure la novel·la. Potser la novel·la la vaig escriure, i no ho sé, perquè no ho calculo, però posem que trigués a escriure-la, de debò a escriure-la, que és el primer, pum-pum-pum, un parell de mesos, poder... Pot ser que és el que trigués, però prèviament havia fet molta feina i havia escrit moltes coses i havia estudiat molts llibres i havia pres nota de diàlegs i de coses que sobretot això no ha de faltar. O sigui que aquest és el temps que jo vaig necessitar. Sí, sisplau. Crec que ha influït sobre les persones que... Has escrit aquest llibre. Si jo he influït en les persones que el llegiran, vols dir? Sí. Home, jo crec, a veure, si jutjo per mi mateix, tot llibre que jo he llegit, podria dir, tot llibre que jo he llegit i m'ha agradat, m'ha influït. En un sentit o en un altre. Em pot haver influït com a persona, em pot haver instruït o em pot haver influït com a escriptor, perquè m'ha agradat molt la manera com explicava les coses, llavors jo he après d'això. Jo crec que tot llibre que t'agrada t'influeix. Bé, i el que no t'agrada potser també, perquè potser llegeixes un llibre, no t'agrada, i no tornes a llegir cap llibre més a la teva vida, llavors també t'influeix moltíssim, no? Però jo crec que sí, que els llibres influeixen en les persones, i diríem que jo els escric amb el sentiment de responsabilitat. Per això, pot ser que vinguin altres escriptors aquí i parlin amb vosaltres,
i que us parlin de com improvisen quan escriuen. Hi haurà molts escriptors que sentireu parlar de que ells es posen davant de l'ordinador o d'una pàgina en blanc i ells tiren de meta. A veure què se'ls hi acudeix. Jo no ho faig mai, això. I no ho faig mai precisament per aquesta responsabilitat. Perquè sé que el que jo escriuré influirà a les persones. I llavors penso que he de vigilar molt el que dic i he de vigilar molt el que dic i com ho dic, precisament perquè si el meu llibre agrada, doncs farà una influència amb les persones i no m'agradaria que la influís en una direcció equivocada. Bé, digues. Que tota la informació que surt a CICA 14 és com l'ha aconseguit i si és cert, o si existeix un estor, si existia un estor, si hi havia aquella família. Bé, em pregunten, no sé si ho heu sentit, però si tota la informació del llibre és real i com l'he aconseguit. Bé, no, és un llibre de ficció i per tant els personatges principals i el Mas Tort i tot allò de, en fi, tota la part de ficció i de la família, etcètera, m'ho he inventat, és una novel·la inventada. Ara la base és real, tan real com he sigut capaç de fer-la. Però això és el que et deia, vull dir, la família no existeix, però en aquell moment, quan es feia un banquet, una festa, amb un banquet, es feia com jo ho explico. I quan, en fi, vull dir, he buscat fins i tot la documentació més mínima, perquè us feu una idea, jo tenim el moment en què el Bernat cau desmaiat, bueno, cau desmaiat per un cop, no? I jo no sé d'on havia tret que per fer tornar amb si a una persona se li feia olorar vinagre. El primer que em va venir al cap era fer-li olorar amonia, però en aquella època no sabia si hi havia amonia, que dic no t'emboliquis, Andreu, perquè no sé si hi ha amonia, però vinagre sí que ho tenia entès. Llavors, jo que ho comento tot i tinc una dona encantadora que col·labora molt amb mi, li vaig dir, mira, tal, llavors el Bernat cau desmaiat, perquè jo explico molt les aventis a casa, som un pallisses, que sempre estic, mira que se m'ha acudit, la meva dona posa els ulls en blanc, diu, què, se t'ha acudit, llavors jo li explico, no? I dic, mira, tal, i llavors el Bernat li fotran un cop i es cau desmaiat i llavors li fa olor a vinagre. I llavors torna amb si i diu la meva dona vinagre, li dona olor. Sí, vinagre. Estic gairebé segur que se li donava olor a vinagre. Diu, però vinagre ho entenc si una persona té una licotímia i es desmaia, però per un cop li donaré olor a vinagre? Doncs això per mi ja és un problema. Perquè, bueno, posaré vinagre i vindrà un metge i em dirà, home, no, en aquella època no li donaven olor a vinagre. Bueno, doncs busca. Llavors, això a mi em porta a buscar. I vaig trobar un llibre que està molt divertit, molt interessant, que està escanejat en facsímil a la xarxa, i és d'un metge d'uns anyets abans. Si això era 1714, doncs de finals del 1600, 1690, principis del 1700. I és un llibre de medicina. Jo vaig dir, bueno, he trobat el d'allò. I va ser quan vaig buscar, i vaig trobar que efectivament se li donava olor a vinagre, però una cosa molt millor, que vosaltres ja sabeu perquè heu llegit el llibre, que és que se'ls bufava fum de tabac. Que això em va semblar molt millor. Ah, molt, molt més curiós. Que en aquella època el tabac fos una cosa medicinal, que la gent ho prenia perquè ajudava a estossegar, a expectorar. No sé si feia tot això. I que tothom fumava, i allà vaig trobar doncs aquestes coses, no? Que allò del bisbe de Barcelona va haver de fer una nota perquè els capellans no fumessin mentre donaven la comunió, que te'ls imagines, donant la comunió al titillo del cap. Doncs a mi m'agrada descobrir coses així i explicar-les, perquè de fet, i això us ho dic perquè probablement heu d'estudiar història, la història és molt bonica quan t'apropes a les persones. Quan t'expliquen que va haver un rei que va viure de tal any a tal any i que va fer la batalla de tal, la batalla de qual, la batalla de qual i la batalla de baix, un rotllo que a mi no em va agradar mai. És que fas un riu i no saps ni per què es barallen ni res, no? En canvi, quan t'apropes a la gent
quan t'apropes a aquell soldat que es barallava, que li donaven una llança i un escut, i deia, i ara jo què faig? Quan calcules, per exemple, el que pesava una armadura d'un combatent. Això no m'ho havia plantejat mai, jo. Veus les pel·lícules i a les pel·lícules la gent porta armadura com qui porta un xandall. Però una armadura d'aquelles de ferro, tu vas a un museu i veus les armadures, i allò havia de pesar horrors. I clar que pesava. No només pesava. Per enfilar amb un senyor amb armadura al cavall es necessitava una grua. Que això no ho hem vist a les pel·lícules, on la gent puja a cavall alegrament, amb una mena de coses que no pesen. Els enfilaven amb una grua. I quan anaven en combat muntats a cavall i algú els feia caure del cavall, quedaven com una tortuga potes en l'aire. Així, clar, no era fàcil posar-se dret. No et posaves dret alegrament d'un bot. Clar, quan saps aquestes coses, és quan de sobte la història comença a fer-te gràcia, no? Bé, doncs per escriure el llibre vaig haver de buscar fins i tot amb aquest llibre. El llibre surt d'una primera anècdota que jo vaig escriure per Sapiens. Jo col·laborava fins al mes passat amb la revista Sapiens, que és una revista d'història, perquè com a mi m'agraden les històries de lladres i serenos, de policies i tot això, jo escric novel·la policiaca, em van dir, va, escriure unes històries de lladres i serenos, però de la història, és a dir, des dels romans fins ara. I bé, he hagut de trencar el camp buscant moltes aventures. I un dia van dedicar el 1700, el Sapiens, el van dedicar al 1714, al setge de Barcelona del 1714. I em van dir, escriu-nos una cosa de lladres i serenos del 1714. No, jo què sé, jo no, vinc a buscar, si no sabia ni per què es barallaven, no ho sabria. Vinc a buscar, i no vaig trobar una cosa d'espionatge. I de qui neix això? En el 1714 va haver, de debò, va existir de debò, una aristòcrata, que devia ser molt guapa, que es deia, un nom fantàstic, Mariana de Copons. Era una senyora Copons. I ella va fer el que fa la família del 1714. És a dir, va marxar de la ciutat, se'n va anar, i jo crec que va anar a Alella. Va anar a Alella, i a Alella tenien un mas, i amb aquest mas ella va fer aquesta feina que fan els personatges de la meva novel·la. És a dir, va fer una feina d'espionatge. A partir d'allí vaig veure tota la història d'espionatge, allò dels germans Lleonard, allò de la casa del Masses, que és veritat que allà estava el servei secret. A mi em fa molta gràcia veure que en aquella època, amb aquests uniformes i amb aquella manera tan rara de viure, ja existia el servei secret. I hi havia els espies, l'espionatge i tot això. És lògic, però jo no m'ho havia plantejat. I a partir d'aquí surt aquesta idea, de fer una història d'espionatge. Tu, que se m'acabaran els moments... Digues. Què en penses de la Guerra de Successió? Doncs el que penso, sobretot, està posat en aquest llibre. De la Guerra de Successió penso que era una guerra entre dos reis, i que, tal com es diu en el llibre, vull dir, ara no faré res més que repetir coses que hi he posat, que, de fet, era igual que guanyés un, que guanyés l'altre, perquè, vull dir, prou malament estaven amb uns i estaven amb uns altres. Passa que el fet que guanyessin els Borbons va ser més enorrellador. Com a mínim, amb els altres estàvem acostumats, perquè ja feia anys que vivíem amb aquests reis, però no et pensis que viure amb els reis àustries fos una meravella, tampoc. Vull dir, per mi era igual de desastre una cosa que l'altra, i han canviat molt les coses. Ara, sobretot el que penso és que el setge de Barcelona va ser una resposta popular, sobretot. Això és el que em sembla més important. No era tant una guerra, la gran guerra de successió entre països i reis, etc., sinó que es va fer una, diguem-ne, microguerra, una batalla petita, amb la que era el poble, per uns altres motius, per uns motius que no tenien res a veure amb... M'agrada més... Perdoneu, Timo? Això... Us explico. És que
M'han operat de catarates. I a la gent que l'operen de catarates s'ha de posar gotes als ulls cada 5 minuts. I llavors tinc aquí el mòbil que m'avisa de les gotes. Però no us amoïneu, que ja s'ha acabat. Continuo. Jo crec que va ser una resposta popular. I per tant, diríem que la batalla de Barcelona, del setge de Barcelona, durant aquell any i escaig que va durar, no respon exactament a la guerra de successió, sinó que és una qüestió més particular de defensa personal. És una defensa personal. Això és el que penso i més o menys que ve al llibre amb més matisos. Sí. Que, o sigui, no només en aquest llibre, normalment, com t'inspira? Jo m'inspiro, et diré que aquesta és una pregunta que pràcticament els escriptors contestem sempre el mateix, però m'inspiro simplement mirant al meu voltant. Per exemple, amb aquest llibre t'ho he explicat, és a dir, a mi per una qüestió d'obligació, o sigui, els de Sapiens em diuen fes-nos un article, no sé què, i jo busco i trobo aquest detall dels espies. I a partir d'aquí jo dic, m'agradaria escriure una novel·la en el 1714 per saber què dimonis va passar, és a dir, per tenir un motiu per estudiar-lo. Però el punt de partida és l'espionatge, perquè era el que jo sabia més, el que m'hi havia apropat més. I llavors ja m'ho estudio des d'aquest punt de vista. I llavors caic també a l'hora d'ampliar els meus coneixements amb un llibre de... soc dolentíssim pels noms, ja no me'n recordo, però un llibre que parla de la Barcelona del 1700. I és un llibre fet per un historiador que t'explica fins a l'últim detall de com viuen, de com eren les cases, del García Espuche. El García Espuche va escriure un llibre que es diu Barcelona 1700. I aquest llibre em va ajudar molt, perquè clar, era la descripció de carrer per carrer, com eren les llambordes, com eren els carrers, com s'il·luminaven els carrers i com vivien els barcelonins. Llavors, vull dir, tot això. Un llibre històric, de tota manera, és una inspiració diferent, perquè parteixes d'uns fets que van passar. És a dir, el primer de tot és aprendre la història, i sobre la història construeixes. Una altra cosa és inventar-me ara mateix una novel·la policíaca, de zero. Doncs clar, és diferent, perquè llavors et diria que vas al metro, llegeixes el diari, parles amb algú, coneixes un policia, coneixes un jutge... Sí. Vostè ja tenia clar que volia ser escriptor? Sí. Entre els 6 i els 10 anys, el meu pare ja em va dir, sí, fill meu, tu seràs periodista perquè els periodistes entren gratis al futbol. És un estímul, no? Entre els 6 i els 10 anys, és un estímul que et posa la bretxa. I jo sí, i dic entre els 6 i els 10 anys perquè t'explicaré. Entre els 6 i els 10 anys jo vaig anar a una escola que no tenia pati. Era un pis d'allà de l'Eixample de Barcelona, un piset on anàvem els patufos, els marrecs, a aprendre a llegir i escriure i les quatre regles i a fer uns dibuixets molt monos que jo m'agradava molt fer-los i no teníem pati. Com no teníem pati no podíem jugar ni a futbol, ni a empaitar-nos, ni a tot això. Només podíem jugar a parlar. I en aquella època, i durant molts anys, perquè l'altre dia vaig constatar que com a mínim la generació anterior a la meva i la generació posterior a la meva vam tenir el joc meravellós d'explicar eventis. Ens agradava, a mi m'agradava molt explicar eventis. Eventis és diminutiu d'aventures, petites aventures. Llegíem un TVO i de l'inspector Dan. Doncs a mi m'encantava el TVO de l'inspector Dan. Doncs jo explicava l'eventi de l'inspector Dan. I era un joc, era un autèntic joc, molt semblant al joc de rol que es juga ara, o que es jugava en un moment determinat, i jugàvem a explicar eventis, que era el meu joc preferit. I dic que era entre els 6 i els 10 anys perquè als 11 anys ja vaig anar a una escola que tenia pati i per tant ja podia jugar a futbol, ja podia córrer i empaitar-nos, etcètera, etcètera. Però entre aquells anys anteriors ja havia quallat prou amb mi la passió per explicar eventis. Llavors jo explicava eventis. Què passa?
que jo tornava a casa i com qualsevol de vosaltres tenia ganes de continuar jugant en el meu joc preferit, no? Però bé, el meu pare es passava moltes hores fora de casa, quan jo tornava del col·le encara no hi era, la meva germana es passava hores, crec que estava buscant nòvio en aquella època, i només estava pobreta la meva mare acorralada allà a la cuina, que era com un carreró sense sortida, anava jo, no? Mama, t'explicaré una vegada. Normalment en 10 minuts em deia, mira nen, vés al teu quarto que tinc el cap un. No, vinga nen. Llavors va anar al meu quarto, jo volia continuar jugant en el meu joc preferit, però com si no tenia públic? I jo un dia vaig descobrir, doncs escrivint-ho. I va ser llavors que em vaig començar a aficionar a escriure. Llegir i escriure, tot el que feia. Per això el meu pare va dir, sí, nen, tu seràs periodista. Tot i que a la nostra família no hi havia lletra ferits, no hi havia gent de molta cultura, no... Però el meu pare es va resignar. El meu fill, què serà això? Per què? Perquè sempre ha estat llegint o escrivint. De tant en tant jugàvem als soldadets, però quan jugàvem als soldadets era per construir històries, per explicar històries de com aquest soldadet venia per aquí i l'altre s'enfilava per allà i l'altre feia tal, tal. De manera que sí, ve d'aquella època. I quan vaig tenir oportunitat de jugar a futbol, etc., vaig fer els possibles, però allò d'explicar ventis... El dia que vaig poder colar-me en un cine i veure una pel·lícula que no era apta per nens, Les nòvies de Dràcula. Ui, un èxit brutal de crítica i pública. Sí, sí. Jo explicar Les nòvies de Dràcula, bueno, em va fer molts amics i em va fer molt bo. Una cosa, vostè sempre ha escrit novel·les negres. I quan vas escriure aquesta, és més difícil escriure història o escriure una novel·la negra, que és tot inventar? Sí, bé, no és la primera novel·la històrica que escric, però és veritat que la primera vegada que vaig escriure una novel·la històrica va ser pensant en joves. És a dir, en transmetre uns coneixements. Vull dir que així com en novel·la policial que jo explico de gent que es tira trets i que es persegueix i que s'empaiten i que s'amaguen i que maten gent i coses així, és una altra història. Jo he escrit llibres d'història perquè he descobert coses amb la història que m'han semblat apassionants. I com que jo les ignorava, he pensat, ostres, això la gent no ho sap. I com no ho sap, bueno... Jo he suposat que com no ho sabia jo, no ho sabia la gent. Vull dir, a veure, he escrit una sobre la conquesta d'Amèrica. La conquesta d'Amèrica, per què vaig escriure sobre la conquesta d'Amèrica? Perquè hi ha gent, m'ha arribat veus, que diuen que els espanyols van arribar a Amèrica quan es va descobrir Amèrica i van ser unes bellíssimes persones que van portar una cultura i un saber fer i aquella pobra gent desgraciada que eren uns salvatges, doncs sort van tenir que arribessin els espanyols. Clar, jo llavors llegeixo altres coses de l'època, no ara, no de llavors, que t'expliquen que van fer unes animalades impressionants. I jo penso, home, doncs com a mínim, si hi ha gent que diu això, com a mínim que hi hagi algú altre que digui l'altra part, no? I llavors em va néixer la necessitat d'explicar això. Però temps després vaig descobrir una història d'un italià, que en el nom de la corona espanyola va anar a recórrer tota Sud-amèrica fins a... bueno, tota Amèrica, per la costa oest fins a Alaska i després a Filipines, va fer una expedició. I no, i aquella història, la història d'aquest senyor que es deia Alejandro Malaspina, em sembla formidable per explicar per què Sud-amèrica es troba amb la situació de caos econòmic i polític en què es troba ara. I en descobrir això vaig tenir la necessitat d'explicar-ho, de dir, home, és que jo ho he entès molt bé, si la cosa va anar així, tal com expliquen escrits de l'època, jo això ho he d'explicar. Ho explico. Una mica és aquest el mecanisme. És veritat que són mecanismes diferents, la novel·la policíaca, la novel·la d'humor, també escric novel·la d'humor, que és la més difícil que et puguis tirar a la cara. És dificilíssima, ja, si voleu ja en parlarem, però
I, bueno, i la novel·la històrica doncs, respon amb una altra necessitat. Sí. Ah, ja et deia que frisaves per preguntar, creant aquí un petit sonat. M'agradaria ser en Bernat. Si a mi m'agradaria ser en Bernat, no perquè significaria viure en aquella època, i a mi m'agrada molt més l'època que estic vivint ara, l'època del Bernat. A més, a mi, la veritat, amb la mà al cor, m'agrada molt ser l'Andreu Martín que he sigut. Perquè jo he tingut molta més sort que vosaltres. Perquè a mi, sí, molt. No us podeu imaginar la sort que he tingut jo a la meva vida. A mi m'han fet la vida a la mida. A la mida. És a dir, mira, quan jo era petit, els nens viuen una dictadura. Els nens viuen una dictadura de tu calles, aquí mana el papa i el nen calla i és una dictadura. Quan jo era nen, jo vivia la mini dictadura de casa meva i la macro dictadura d'un país amb dictadura. Era coherent, era coherent. Però quan jo em vaig fer adolescent, que és l'època de la rèplica, de contestar els pares, de descobrir el sexe, d'una cosa més lliure, de protesta, etc. Doncs van ser els anys 1960 que a Barcelona i a tot el món hi havia una època del sexe. És a dir, el que jo vivia en petit a la meva vida es vivia en gran en el món. Després, quan em vaig fer una mica més gran, i que un ja madura i ja sent el cap, etc., doncs va resultar que ja ens van deixar viure en una democràcia i votar, i ja vam votar, i ja érem madurs, i ja... Vull dir, la meva vida ha anat paral·lela a la història mundial. Això no us passarà a vosaltres. No els hi va passar als meus pares, i em temo que vosaltres us ho trobareu una miqueta més a contrapeu. Hi ha poques generacions que hagin viscut amb la vida feta a mida, és a dir, amb la història mundial feta a mida de les pròpies necessitats. Jo he tingut aquestes. Per tant, no em canviaria pel Bernat de cap de les maneres. Però potser se sent identificat amb alguns personatges. De fet, l'autor s'ha d'identificar amb tots els personatges. Un escriptor no pot fer que es bellugui un personatge d'una novel·la sense preguntar-se per què es belluga d'aquella manera i què faria ell en aquella situació. Quan bellugues amb un personatge dolent, has de treure la part dolenta seva, perquè has d'entendre per què aquest personatge es belluga. Si no, el personatge es belluga com un titella, com una còpia, com una cosa que tu dius, aquest senyor fa això perquè he vist en una pel·lícula que ho feia. No? Però això no val. L'escriptor ha d'implicar-se amb tots els personatges. I jo he de ser el més masculí i el més femení dels meus personatges. I el més vell i el més petit. I el més bo i el més dolent. I el més valent i el més covard. Perquè els he d'entendre. És a dir, si jo alguna vegada he escrit una novel·la policiaca sobre un assassí en sèrie, i jo he hagut d'entendre per què aquell assassí en sèrie podia arribar a fer aquelles coses. Entendre-ho no vol dir tenir ganes de fer-ho, simplement és entendre-ho. I per tant, la meva idea és que jo m'he d'identificar amb tots els personatges. Cada vegada que faig que un personatge parli o es bellugui, jo he d'estar dintre de la pell d'aquell personatge. Això és així. Quina és la teva part preferent del llibre de Cicatrius? La part preferida? Que més t'agrada. A veure, hi ha diferents... De fet, el llibre, cada vegada, cada capítol té una cosa que m'agrada per un motiu diferent. Ara, el meu caprici personal era que el Bernat es barallés amb el pirata en una barca en plena tempesta. I això em va costar molt, perquè vaig haver de localitzar una persona que avui dia navega amb vela llatina, que era un senyor de l'Empordà, que era un escultor de l'Empordà, una cosa... Però vaja, vaig haver d'investigar. Coneixia un navegant, una persona que li agrada molt navegar a vela, que és un policia de Llançà, i vaig parlar amb el policia de Llançà, i ell em va dir, home, jo sé navegar a vela i m'agrada molt, però amb vela llatina és més difícil, és més diferent. Això qui t'ho farà serà fulanet de tal. I em va donar un número de telèfon. Jo vaig trucant al senyor del fulanet de tal.
I ell em va dir, ja si ve, vine per casa, mira, a casa meva, visc allà a l'Empordà, tal, i vine un dia. Però resulta que aquell senyor, bueno, no sé per què t'ho explico això, però és que és divertit perquè vol dir les aventures de l'escriptor, no? Aquell senyor és un escultor molt famós, tan famós que havia fet una exposició d'escultura, de les seves escultures, a Nova York, el mes anterior. I són unes escultures, com d'aquí al sostre, de ferro, una cosa immensa, ell té una casa molt gran i en el jardí el té ple d'escultures que ha fet ell, no? Però són una cosa bestial, de ferro. Bé, el dia que vaig anar jo amb la Rosa Maria, amb la meva dona, a veure per preguntar-li i com es navega amb la llatina i tot això, aquell dia acabava d'arribar de Nova York i li havien perdut una escultura en el camí. O sigui que jo no podia ser més inoportú, perquè estava molt amoïnat per la pèrdua de la seva escultura. Que en el camí, pues, si havien sortit 12 escultures de Nova York, havien arribat només 11. Què ha passat amb l'altre? Per tant, vam tenir una conversa una miqueta accidentada. I bueno, doncs aquestes són les cartes. El meu caprici de la novel·la és aquest. Ara m'interessa molt, en el moment en què es parla del perquè de les cicatrius, quan la Minyona explica la seva aventura a Xàtiva i la cicatriu en forma de creu, i això m'interessa molt perquè és el que dona títol al llibre, i també m'interessa molt el moment en què el nano descobreix que el seu pare és espia i de sobte diu, home, havia estat enganyat, m'estaves enganyant. Sí, fill meu, és que els espies enganyen fins i tot els seus fills. Aquesta part també m'interessa. Sí. Tens pensat escriure algun llibre més sobre guerra? Sobre guerra? Sí. No m'atreu gaire els llibres de guerra. Per mi aquest no és un llibre de guerra, perquè ens anem cap al cantó de l'espionatge. Jo de guerra a guerra no sé si m'agradaria. És difícil explicar un llibre de guerra, és molt difícil. I no ho sé, de moment no ho tinc entre els meus plans. Mira, sempre que acabo d'escriure una novel·la històrica em prometo que no n'escriuré mai més cap, perquè porta moltíssima feina. Pensa que en una novel·la històrica tu estàs qüestionant tot contínuament. És a dir, dius, jo recordo quan feia la l'Espina, entra el mariner a veure l'almirall i li diu hola almirall, no, li diria hola almirall, no, el saluda amb la gorra, no, duria gorra, i si dugués gorra el saludaria amb la gorra, el saludaria amb un gest militar com si fos modern. Això no és molt modern, el de portar-se la mà a la visera. Vull dir, escriure un llibre d'història és tota l'estona estar fent preguntes d'aquesta mena. I llavors, van matar el Pol? Matarien un Pol. Això que us deia abans, li dona olor a vinagre. Li dona olor a vinagre. És molt, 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 molt obsessiu. Després acabo fent llibres d'història perquè m'agrada precisament aquesta investigació, però són molt de llavors, molt de llavors. Com és això de treballar en el món del cine? Com és això de treballar en el món del cine? Complicat i no tan glamurós com sembla. A mi em va fer molta il·lusió durant bastant temps i la veritat és que és un àmbit que m'atrau, però, per exemple, no hi ha res més avorrit que un rodatge d'una pel·lícula. Fins i tot, o sobretot, el rodatge de les pel·lícules, de les escenes d'acció. Perquè tu diries, bé, com a mínim, anem a més. Jo he vist una escena d'aquelles en què un cotxe ve per un carrer i es tomba, i té un accident terrible, etcètera, etcètera. Bueno, això potser vol dir 10 hores. 10 hores d'estar esperant que el cotxe estigui a punt, que el xofer estigui a punt, que la il·luminació estigui a punt. I compte, perquè només tenim cotxe per una vegada. Si has quedat, ho depenem. Tu pots escriure el guió com a tu et sembla que hauria de ser el guió, però després ve el productor, venen els actors, venen les possibilitats. Saps allò del vaixell, que hi havia un vaixell? No, no tenim vaixell. I on es fa? Doncs no, vull dir, és una mica de debò. I com que en el món del cinema hi ha molt diner, s'hi parteix molts diners, costa molt aixecar una pel·lícula, pot ser que et comprin els drets d'una novel·la i la pel·lícula no es faci mai. Això ha passat molt amb el Flanagan.
en el Jaume i a mi ens han pagat moltes vegades per convertir el Flanagan en pel·lícula, sèrie de televisió, sèrie de dibuixos animats, sèrie de nen amb gos, sèrie tal, i no s'ha fet mai. Hem cobrat molts diners, però al final no s'ha fet mai. Vull dir que és com un forç que dius, bueno, que l'hagin fet. Però arriba i aquest nen normalment ve i se'n penja del braç, que normalment és el braç dret, i em fa una rellota. L'avi, no sé què, hòstia, no. Ja està bé, eh? Que tenim un que tenim. Que se'ls ha escapat un crim. Quina pregunta t'ha fet? Sí, sí, anima't, anima't, que mentre parles amb mi no parles amb nosaltres. Tens pensat qual serà el pròxim llibre? Estic treballant en un llibre. Estic treballant en un llibre juvenil que és bastant divertit, que a mi em diverteix explicar-ho i que, bueno, i estic treballant en ell. Sí. No, de fet, insisteixo, com deia abans, la meva feina és escriure. És a dir, que no sóc un periodista que escriu llibres, que n'hi ha molts, ni un professor o catedràtic que escriu llibres, o un tertulià de la tele, o un ric que escriu llibres, perquè també hi ha molts rics que ja tenen la vida solucionada i que escriuen llibres, sinó que sóc un senyor de professió escriure llibres. Tota la meva vida he sigut això. Per sort, el que més m'agrada fer. Sí. Si jo volgués escriure un llibre ara, vostè què em aconsellaria? T'aconsellaria, de moment, dos coses. La primera és, llegeix molt, perquè la base de la lectura és essencial per a l'escriptura, i això us pot semblar una mica raro que ho digui, però jo estic donant classe a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu i descobreixo que molta gent que ve allà per fer escriure novel·les, per ser novel·lista, llegeix poquíssim. Vull dir que això també és una cosa m'estranya, que algú que no llegeix gaire vulgui escriure. Però això, per tant, et dic el mateix que dic amb els meus alumnes. Llegeix molt. Llegeix molt. Després, t'ha d'agradar molt escriure. T'ha d'agradar molt perquè és una feina dura. És a dir, no, tu has de currar molt i no et donen res solucionat. És a dir, el plaer que no tinguis ha de ser formidable. I cada vegada més t'aconsellaria estudia una altra cosa, o sigui, sigues el periodista que escriu llibres, o l'arquitecte que escriu llibres, o el catedràtic que escriu llibres, no et posis totes les cireres a la bossa de ser escriptor, perquè jo diríem que ara ja estic una mica cansat. I ara quan els meus amics de la meva edat, amics de l'escola, s'estan jubilant, i estan lliures, estan jubilats, no han de fer res, em donen molta enveja. La matèria, doncs. A veure, com et dic, jo he viscut una vida afortunada, i en aquest moment només sóc escriptor. Només siguent escriptor, tinc una casa, tinc dues cases en propietat, tinc cotxe, petitó i modest, però tinc cotxe, tinc una gossa, que també menja. Em puc permetre anar al cinema de tant en tant i fer algun viatge una vegada a l'any, un viatge pagat per mi. Els altres viatges els faig res, perquè me'ls paguen altres, però són de feina, diríem, no? Formen part de la feina. Vull dir que visc una vida que no em queixo, que va bé, però això sí, havent currat molt ara i una miqueta cansat. Sí. Només escrius en català o també en castellà? No, de fet, aquesta novel·la de Cicatrius de 1714 només l'he escrit en català perquè per alguna cosa rara m'imagino que editorials en castellà no li trobarien sortida. Però normalment escric en català i en castellà jo mateix. És a dir, jo escric indiferentment primer en català o en castellà, però després em tradueixo jo mateix.
és la manera de donar el millor de mi mateix. Vull dir, perquè jo crec que hi ha coses que les escric millor en català i coses que les escric millor en castellà. I d'aquesta manera, si em tradueixo jo a mi mateix, és com aportar-ho tot. Normalment no dono per acabada una novel·la fins que l'he traduïda d'un idioma a l'altre. I per tant, perquè clar, quan tradueixo canvio coses i llavors aquests canvis els transporto a la llengua originària. Vull dir que sóc molt bilingüe en aquest sentit. I d'on ho fer, d'on ho fer, parèntesi. Aquí tenim un llibre que és No pida sardina fora de temporada, sí, que és el llibre que va fer No demanis llobarro, sí, i estava mirant i si traducció dels autors. Sí. Sí, sí, sempre, bé, al principi no, perquè jo no vaig estudiar català, perquè a la meva època no s'estudiava català i per tant no coneixia les bases gramaticals ni sintàctiques ni bàsiques i al principi escrivia molt malament el català. A força d'estudiar-lo i d'estudiar-lo i de donar-li voltes, doncs ja cada vegada em vaig veure més en cor d'escriure directament. Per què dius que escriure novel·les d'humor és més difícil? Escriure novel·les d'humor és molt difícil perquè ho entendreu ràpid. Tu saps aquest amic teu o aquest xiquet que coneixes que en una festa explica un acudit i tothom riu? I llavors, com que tothom riu, es veu obligat a explicar un segon acudit i tothom riu. I al cap d'una estona t'explica l'acudit número 60 i ja no tens ganes de riure i ja dius, bueno, prou, tio. És allò de caure en gràcia i ser graciós. A tu se't pot acudir una idea molt bona amb un llibre que faci riure, que tu mateix et fa riure. Hosti, això pot tenir molta gràcia. Però compte que has d'omplir moltes pàgines. I llavors allò que t'ha fet gràcia al principi, fa molta gràcia, però després has de mantenir el nivell. No pots explicar qualsevol ximpleria que et ve al cap. Aquest és el gran problema, que hi ha molts autors d'humor, famosos, molt famosos, que al principi et fa molta gràcia, però que després notes que s'estan fent els graciosos. I aquest és un moment lamentable. Lamentable, mateix. Sí. Llavors, a l'hora d'escriure l'humor, això ho has de tenir en compte. Normalment, el que es fa, o el que jo he fet quan m'he atrevit a fer-ho, que en tot cas jo us... si no hi ha gaires preguntes, t'explicaria com em vaig animar a escriure una novel·la d'humor. En tot cas, has de ser molt exigent amb tu mateix contínuament. Vull dir, has de saber calibrar que si això ha tingut tanta gràcia, no has de baixar la guàrdia en cap moment. I el que has de procurar és tenir una història molt sòlida i molt interessant de base. No només a l'acudit per l'acudit, això fa risa, això fa risa, això fa risa, sinó tenir una història realment interessant. Una història que normalment no fa gràcia. Normalment no fa gràcia. Jo ara he tingut molt èxit en el meu blog explicant doncs, que estava en una caserna de la Guàrdia Civil donant una xerrada sobre novel·la negra. Bueno, era un acte multitudinari, tot d'uniformes verds, tot de policia, jutges, tot això, no? I llavors, no fa cap gràcia. Llavors jo tenia ganes de anar al lavabo i vaig aixecar, no? Quan estàs en un acte així i hi ha molt guàrdia civil, de seguida ve un guàrdia civil. Vostè tiene que estar sentada porque aún le tenemos que dar un regalo. I vaig dir, sí, però és que tinc vida. Estic responent a la crida de la naturalesa. Estic responent a la crida de la naturalesa. Llavors em vaig aixecar i vaig anar, em va dir, sí, doncs mira aquí a la dreta, surti al pati, etc. Llavors vaig entrar en un lloc i era molt fosc. I hi havia diverses portes. I jo no trobava el que vaig obrir una porta i vaig trobar-me en un pàrquing, dic que no sembla que sigui el lavabo. Llavors vaig obrir una altra porta, em vaig trobar dintre d'un despatx d'algun oficial. Llavors vaig prendre consciència, estàs en una caserna de Guàrdia Civil obrint portes que ningú t'ha donat permís perquè si aquí t'enxampen et preguntaran, encara estaràs en un problema
I vaig dir, saps què, jo torno al meu lloc i després ja, vull dir, soc gran, em puc aguantar el pipí un rato més, no passa res. Llavors vaig anar cap al pati, allà estava el pati, en el pati hi havia una amiga meva, la cap de premsa de la Policia Nacional, la Maribel, i la veig amb ella, vaig cap allà, però no era aquella la sortida, perquè entre la Maribel i jo hi havia un vidre molt blindat. Les casetes de la Guàrdia Civil, tots els vidres són blindats. O sigui que no el vaig trencar, però ho vaig intentar amb el nas. Llavors va ser un cop molt fort, recordo perfectament el moment en què entrava en contacte el meu nas amb el vidre, perquè la Maribel allà al fons va fer... Vaig començar a sagnar com una font. No em vaig aguantar, però em vaig posar inclinat així i queia a doll, la sang, un toll que s'estava formant allà. No, escolta'm una cosa. No té cap gràcia el que estic fent. L'humor ve ser això, no? Això que us va dir, la història de base. No té cap gràcia, hòstia, em vaig trencar el nas. Com respecte. Però segons com ho expliques, o segons com sigui la situació, fa gràcia. Cada seguida tot d'uniformes verds. Què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Perdona, digues. Quin va ser el primer llibre que vas escriure? El primer llibre que vaig escriure, el primer llibre que vam publicar es deia Mutzi a la gàbia, i té tota la seva... Cada llibre meu té la seva pròpia història. Però de fet no era el primer llibre que escrivia. El primer llibre que vaig escriure va ser aquelles aventuretes que escrivia entre els 6 i els 10 anys, allò que us he explicat abans, a casa meva, amb unes llibretes quadriculades, i feia els meus dibuixos. Jo jugava a fer llibres, quan tenia aquesta edat, abans dels 10 anys, jugava a fer llibres. És a dir, agafava unes fulles arrencades de llibreta, les plegava així, les juntava amb una agulla de cap, que feia com una grapa, i llavors dibuixava la portada amb un títol de disseny, Dinero sucio. I la col·lecció, no sé, el preu, també posava el preu. Jugava a fer llibre. A la contraportada posava Libros de pròxima aparició. Clar, jugava a fer llibre. I aquests poden ser, podríem parlar. Després, quan em van regalar la màquina d'escriure, ja em va semblar molt seriós i vaig començar a corregir els textos. Perquè ja la màquina d'escriure et dona una certa... Clar, jo estic parlant de màquina d'escriure d'aquella mecànica, d'aquella antiga, que apretaves la tecla i s'aixecava un braç. I et posava la lletreta allà. Allò ja em donava un aire de professionalitat. Perquè penseu que un nen té lletra de nen. És a dir, quan escrivia jo els drames, i llavors va venir l'assassí, i la mujer fatal, i tot allò que escrivia jo, clar, vull dir, era lletra de nen, qui s'ho prendria en sèrie? Llavors li dic, això no s'ho prendrà ni en sèrie. La meva germana, per exemple, feia els tips de riure, m'agafava horrorosos. Però quan et compres la màquina d'escriure, clar, dius aquí, l'A ha sortit, forma d'A, exactament si això ho hagués pitjat García Márquez, seria igual la lletra. Tu agafes una pàgina mecanografiada de García Márquez, de Camilo José Cela, o d'un d'aquests superfamosos, d'un Premi Nobel, i una de les meves pàgines mecanografiades de l'època, de quan jo tenia 6 anys, les posen així, i d'aquí a allà són iguals. D'aquí a allà són iguals. Llavors això em va donar un aire de seguretat en mi mateix impressionant. Llavors ja portava, escrivia contes de por, i els contes de por els baixava amb una impremta que hi havia a baix de casa i me'ls feia enquadernar amb tapadura i en el llom posava amb lletres daurades històries de terror. I ja aquest llibre el posaves allà als prestatges i era un llibre com qualsevol altre.
Jo t'he preguntat moltes coses, però una és el fet que per tu aquesta estimació per la literatura comença de manera tan oral en els teus companys a l'escola, t'ha fet després escriure de manera molt àgil, molt directa i molt econòmica també i molt emocional alhora? T'ho pregunto així com a... com a... Mira, tot això serveix, o sigui, la manera econòmica, emocional, ràpida, directa, de comunicació. Tot això jo crec que li dec en el fet d'haver viscut 10 anys escrivint guions de com. Jo crec que sí que seria una bona manera de definir la meva manera d'escriure, però sobretot bé pels guions de còmic. També pot ser per la qüestió oral, és a dir, perquè a mi m'agradava, em va començar a agradar per comunicar les històries. Sí, no tenies referents literaris molt clars, vull dir, models literaris. No tenies. Això m'agrada, vull fer això. No. En el teu cas, t'ho pregunto, no? No. Era més el plaer de... Per exemple, una cosa que encara conservo és llegir de volta. Jo no tinc gaires oportunitats, però jo vaig donant crits per allà. Escolta'm, si voleu que us llegeixi coses en volta, ja sabem llegir nosaltres, no? Però jo m'ofereixo sempre a fer lectures perquè m'agrada molt. Interpreto, diríem, les lectures. Perquè em queda molt aquesta comunicació oral, em sembla molt important. Fins i tot et diria que em fa patir molt gent, per exemple, poetes llegint les seves pròpies poesies. Hi ha molts poetes, molt famosos i molt bons, que llegeixen molt malament les seves pròpies poesies. Que estan molt ancorats amb la literatura escrita i sembla que la literatura, quan es converteix en paraula, no la dominen gens. No saben on posar els punts ni les comes, separen els adjectius de les paraules que acompanyen. D'una manera que dius, tio, que estàs destrossant la teva pròpia obra, si no la saps recitar. Més que, perquè sigui un petit diàleg, és un del valor dels teus escrits, no? Que allò sona com realment viscut i sortit de la pròpia vida, no? I llavors, la segona pregunta que volia fer és, per tant, tu corregeixes poc, ho has dit que en 2 mesos acabes la novel·la, no? No, bueno. Ho has dit, no sé si... Sí, però corregeixo. Pensa... No? Doncs volia preguntar això per curiositat, també. Encara no sé què vol dir corregir molt o poc. Primer de tot, jo no em poso a escriure una novel·la fins que no tinc tota l'estructura apresa de memòria. És a dir, jo sempre dic el mateix, no pots començar a explicar un acudit sense saber com acaba. Hi ha gent que ho intenta, però és patètic. És horrorós. Però, vull dir, jo me la sé tota de memòria, com si fos un fet real. Com si fos un fet real que jo tractés de recordar. Si no te la saps, no saps al final, esperes? No, clar. O ja comences pel final? No, jo he de saber com acaba aquella història, clar. He de saber-ho perquè la història s'explicarà d'una manera conforme a la manera en què acaba. Vull dir, no... En fi, ja et dic, la comparació amb l'acudit és... Per mi és clar perquè abans de pronunciar la primera paraula d'un acudit has de saber cap on vas. I per mi sí, és molt important. Llavors, per això et dic que hi ha una qüestió d'històries d'estructura, d'elements que intervenen, de to, etcètera, que això ho he de tenir solucionat abans d'escriure. Per tant, no són aspectes que hagi de corregir un cop acabada la novel·la, perquè ja he procurat no caure en aquest error. Jo entenc que un escriptor que va improvisant, alhora, quan acaba la novel·la, hagi de repassar-ho tot d'una manera molt a fons, canviant moltíssimes coses, perquè naturalment, com ha anat improvisant, doncs algunes coses li hauran sortit penjim-penjam. Jo això ja no. Llavors les correccions que faig són més de repolir, de polir d'estil, no, faig molta correcció, però no tanta com si hagués anat escrivint el primer que em passava pel cap. Sí, estàs escrivint un llibre i a la meitat, per exemple, et ve la inspiració d'una altra cosa. Com ho fas? Comences a escriure la inspiració aquella o tens que acabar? Bueno, això depèn.
jo m'estimo més escriure els llibres d'una tirada, tot d'una tirada. Però pot donar-se el cas de que per una qüestió econòmica, per exemple, jo un dels últims llibres que he publicat es diu Cabaret Pompeia, que és un llibre que m'agrada molt haver escrit i que és un llibre en el que jo he apostat molt de tota la meva vida allà. És, sens dubte, el llibre més important que jo he escrit. Es diu Cabaret Pompeia. Aquest llibre em va portar més de 5 anys d'escriure. Naturalment, jo no podia dedicar-me només a aquest llibre, perquè jo menjo d'això. Per tant, jo havia d'anar escrivint aquest llibre, interrompent-lo per fer allò que jo sabia que em donaria de menjar immediatament. Per exemple, jo estic escrivint aquest llibre i ho sabien uns quants editors. Llavors, un editor em diu, el teu llibre va de la Barcelona antiga dels anys 20, etc. Per què no m'escrius un llibre sobre la Setmana Tràgica, que és la Barcelona de 1909, perquè ara es celebra el centenari, el 2009 es va celebrar el centenari de la Setmana Tràgica. Val, era un encàrrec, volia dir diners. Figurava que jo ja tenia mitja feina feta perquè tenia la documentació que estava fent servir per l'altre llibre. Vinga, va, fem. Llavors, què passa? Interrompo el Cabaret Pompeia i em poso a escriure el de la Setmana Tràgica. Després, allò que passa sempre, resulta que la Barcelona de 1909 no tenia res que veure amb la Barcelona de 1920, perquè entre una data i l'altra havia hagut la Primera Guerra Mundial, que va canviar tot substancialment. Però jo, com no ho sabia, perquè sempre aprenc la història, quan em poso a escriure-la, doncs em vaig trobar pringat. I va portar més feina de la que jo esperava. Però, en fi, aquestes coses són així. A més, va coincidir que fent aquest llibre de la Setmana Tràgica vaig tenir una pneumònia. I una pneumònia fa que tots els que t'estan dient has de treballar per quan m'ho tindràs, has de treballar perquè m'ho tindràs, dius, tinc pneumònia. Diu, no treballis, tranquil, tu estira, no m'ha dit res. Vaig estar un temps sense estirar, sense fer res ja. Bueno. O sigui que sí, que la vida és agitada. Agitada. Sí. Llavors té algun llibre preferit, algun llibre que recomani? Dels meus o del món mundial? Sí, el món mundial. Del món mundial moltíssim, et podria dir. És una pregunta molt difícil de respondre perquè hauria de saber amb què coincidim tu i jo perquè el llibre que et recomané és per encertar-la, m'entens? Vull dir, llibres meus preferits acabo de dir que el Cabaret Pompeia, i llavors et diria, si tu has llegit Cicatrius de 1714 i t'ha agradat, aquí seria un punt de connexió i diria, pues llegeix-te Cabaret Pompeia, perquè sé que la cosa pot anar per aquí. Sí. I tu que, bueno, tu segurament que llegeixes molts llibres. Què llegeixes? Llibres sobre història o de tot, més o menys? Jo llegeixo, he de llegir de tot. Per gust, doncs... Per gust. O sigui, per gust diríem que només llegeixo un mes a l'any, que és a l'agost quan em prenc vacances, llavors és quan agafo els llibres de la biblioteca, dic, aquests són els que tenia ganes de llegir, que se m'han acumulat durant l'any. Però durant l'any que llegeixo, doncs llibres per recolzar el que jo estic escrivint, que molts d'ells, clar, tracten de temes que m'interessen i em semblen interessants, però també de llegir llibres d'amics i coneguts, que me'ls envien, o llibres de concursos, que han enviat a concursos i jo sóc el jurat i també me'ls he de llegir, en fi, vull dir, o llibres d'algun autor que no m'interessa especialment però l'he de portar a la ràdio per fer-li una entrevista i m'he de llegir el llibre. Vull dir que durant tot l'any em trobo llegint llibres que m'interessen relativament. Quines coses planteges quan escrius un llibre en termes de vull divertir, vull commoure, vull interessar? Com penses en els teus lectors i també penses en les coses que tu has viscut i de les que realment t'agraden explicar en el fons, no? Com tu planteses tot això? O què en el segon terme quan comences així? No, això està en primer terme tot. Vull divertir, sempre interpretant el divertir, o sigui, una cosa és divertida, no vol dir que sigui el contrari de seriosa.
pot ser divertida i seriosa. Divertida és el contrari d'avorrida. I evidentment vull divertir i vull comunicar i vull explicar coses que a mi em sembla que són interessants d'explicar. Coses que a mi em xoquen, que a mi em criden l'atenció, com totes les que han anat sortint mentre parlàvem avui, i que per tant crec que poden ser interessants pels que ho sentin. Ara mateix, per un programa de ràdio que estic preparant, estic estudiant el robatori d'abelles. Jo no sabia que ja estava tan extès i que era tan important el robatori d'abelles, que s'han inventat fins i tot GPS, unes peces de GPS per posar en els ruscos de les abelles, perquè d'allò... Però a més, després encara averigües més, que es roben les abelles moltes vegades per robar la mel, naturalment, però sobretot per polinitzar hivernacles. Hi ha hivernacles de síndries i melons que són de plàstic i que estan tancats, i es veu que si allà introdueixes un eixam d'abelles, les abelles... Bueno, jo descobreixo això, i ho descobreixo una mica accidentalment, i em venen ganes d'explicar-ho. Tenen ganes d'explicar-ho, d'introduir-ho en una novel·la, perquè sempre per el mateix cantó, si a mi m'interessa, doncs li pot interessar a algú, perquè és una cosa que jo no havia sentit mai. A mi ara m'han operat de cataratas, com he dit abans, doncs explicar l'operació de cataratas, com l'he viscuda, i des del mateix punt de vista vaig explicar lo de la trompada contra el vidre de la Guàrdia Civil, doncs m'ha semblat interessant. Bueno, hi ha molt gent que ho aplaudi. Una cosa, ara que suposo que ja han acabat els meus companys de preguntar, ah, jo tinc una mica un capritx amb vostè. El què? Una mica un capritx amb vostè, i és que com has dit que t'agrades així en públic, si ens podries així una mica. Ah, home, passa que no tinc aquí els textos. Sí, però vaja, així una mica. Mira, saps que no podré, bueno, puc fer un esforç, però després d'una operació de cataractes el que de lluny veig de conya, molt més que veia abans, però de prop he de fer molt esforç. No. Ara m'has tocat la fibra perquè m'agrada molt. Vull dir que... Que així que pugui... El compromís proper és que vinc i us faig un espectacle de lectura. Fantàstic, això t'ho agafem de seguida. Per favor, jo encantat de la vida. A l'hora del lleure, a l'hora del lleure vinc jo i així us entretinc. Sí, perdó. Sí, m'agradaria escriure una autobiografia. Jo escric moltes coses sobre coses que m'han passat, però la veritat és que crec que no interessaria a ningú. No, jo quan llegeixo autobiografies o memòries, normalment són persones que hem conegut, persones molt importants, i que llavors diuen, i llavors el dia que vaig parlar amb el Nixon, i el dia que vaig conèixer les Scarlett Johansson, i llavors ell em va dir, i ella tal, tal, tal. I jo no me'n recordo d'aquí a conèixer. No faria unes memòries des d'aquest punt de vista. I llavors quedaria tot molt planet, saps? Jo demano a aquest tio perquè no explica això. Vull dir, jo m'ho passo molt bé explicant la meva visita a l'uròleg. Bueno, perquè és molt divertida i perquè sé que agrada la gent, però vull dir, això no ho posaria en un llibre, no? Quina part té el teu llibre? Tu tens la teva vida, la teva dona, teus nens, teus fills, i és una vida real, no? Sí. Passen més coses, no? I després et passa el fet d'escriure, no? Jo el que volia dir-te és, per tu, personalment dius que t'agrada molt i tal, però vaja que expliquessis què t'aporta a tu emocionalment el fet de poder escriure i que això tingui èxit. A tu com a persona, no? Què t'aporta? I jo, fixa't com enfocaria... Estaves cansat i això m'ha preocupat molt. Sí, ho faria al revés, ho diria al revés. Què m'aporta tota la meva vida, el que jo... Jo crec que
encara que podria dir que l'escriptura és la meva vida i que sempre he jugat a escriure, i que és, jo crec que no és l'essencial, és a dir, l'essencial és la vida que visc, la vida que visc amb família, amb els amics, el que vaig aprenent de l'exterior, venir aquí, parlar aquesta conversa, tot això és la vida de debò. I l'escriptura és com una conseqüència, seria com al revés. No em plantejaria què m'aporta el fet d'escriure a la meva vida, sinó què m'aporta la meva vida amb el fet d'escriure. És a dir, el que jo vaig aprenent de la vida, d'aquesta trobada, d'amics, de coneguts, etc., surt com per un tub d'escapament pel cantó de l'escriptura. Evidentment, el fet d'escriure-ho, què m'aporta? Felicitat. Felicitat. Molt feliç, escriure. I gratificació. I si a més la gent que llegeix el que... o la gent que m'escolta riu quan escric, quan explico un acudit, o la gent que llegeix una cosa meva em diu, ostres, tal, l'altre dia em deia, ah, sí, he llegit el cavall de Pompeia, però vaig plorar molt. Perfecte, perfecte. És a dir, això em torna com una gratificació. Hosti, quina sort que tinc. Però és un... és el punt final. És la desembocadura al mar. I tot això puc escriure com escric perquè visc com visc. Però no m'atreviria a dir... Bé, suposo que visc com visc perquè escrivint com escric guanyo quartos que em permeten, però ja no és una sortida. Jo ho diria així. Improviso, potser amb una mica més de conversa diria no, no, és veritat que hi ha una interacció, el que sigui. Però de moment... Sí, perdó. Jo tinc dues preguntes. Una és, quan estàs escrivint llibre i no tens algun... O sigui, com explica una cosa, has posat en una cosa que t'ha passat a tu de veritat? O mai o sempre t'has inventat alguna cosa? Bé, a veure, normalment quan jo vaig escriure una cosa, un capítol, em plantejo, jo ja sé tot el que hi ha per allà al mig i per tant no em trobo en un bloqueig de dir, ah, i ara com solucionaré això? Això no acostuma a passar. Però sí que és veritat que experiències meves, personals, em serveixen, com et deia abans, per identificar-me amb tots els personatges. Vull dir-te que a mi no m'ha perseguit mai un... com et diria? A mi no m'ha perseguit mai un assassí amb un ganivet amb ànim de matar-me. I per tant, jo això no ho podria explicar. Però sí que una vegada, quan jo era petit, em va perseguir una cabra molt disposada a... I em va morir un susto. Una cabra d'aquestes, un cabró, eh? I em va fer molt susto, molt susto. Vaig haver de córrer esperitat perquè corria més la cabra que jo. Aquestes coses, encara que s'han de córrer, ja serveixen. Clar que serveixen. Vull dir, jo no soc un salutípic, un gelós d'aquests horrorosos i assassins. Però alguna vegada he tingut gelosia i sé el que és. I quan ho he viscut així, doncs una mica és dir, home, és això com exagerar. Mira, jo dic, ara que em ve això, ja que em preguntes, m'estic enrotllant molt, no sé si... Jo dic que totes les bogeries, les portem. Una de les pors més grans que té l'home, és l'home i la dona, el ser humà, és a la bogeria. Més que a la porta. I per què? Perquè la portem dintre i la coneixem perfectament. Mira, veuràs. Jo dic que la bogeria és com una exageració d'un mecanisme de defensa que és imprescindible per viure. I ho entendreu ràpid. Si tu vas al metro i portes la teva bossa amb la teva cartera, penjada d'aquí, i una persona amb una pinta determinada, a vegades no cal ni que tingui una pinta determinada, se t'apropa cap aquí i comença a apretar-te per aquí. Tu és fàcil que agafis la bossa que pensis em van a robar, i agafis la bossa i l'apartis d'aquella persona concreta. Probablement aquella persona és una bellíssima persona,
i tu t'ho has imaginat. I has actuat d'una manera injusta, perquè aquella persona no tenia cap mala intenció. Però és aconsellable que actuïs així. Has tingut un principi de paranoia. Has tingut la paranoia que aquesta persona ve per mi. Això és perfectament no lícit, és imprescindible per viure. Si tu no vigiles, és fàcil que et robin la cartera contínuament, si no vas amb aquest principi de paranoia. I això és paranoia, i és sana. Diuen que la paranoia és la bogeria més sana, perquè fa que protegeixis. Ara, si aquest mecanisme de defensa creix i creix i creix i et domina, i et domina i t'ofega, i acabes veient que tothom va per tu, que tothom et persegueix, que tothom et vol robar, que tothom et vol aprofitar tu, llavors és una malaltia mental i llavors tu has de fer. Un altre exemple. Tu quan llegeixes, tu estàs llegint un llibre apassionant, estàs llegint Cicatrius de 1714. Boníssim, ostres. La teva mare passa per darrere i diu, nen, para taula. I tu no la sents. No és que la sentis i no li facis cas, és que no la sents. I dius, què passa, t'has tornat sord? O sigui, la lectura fa que les persones tornin sordes? No. La concentració fa que tota la teva atenció posada en un lloc fa que no sent, realment no sentis, cosa que sembla que anul·la un sentit que està perfectament vigent. Això és la concentració. Sí, i això és natural, i això va molt bé perquè d'aquesta manera estudiem i aprenem, etc. Ara, si això et domina, si tu et concentres, et capfiques en una idea i trenques els lligams amb el teu voltant i no te n'enteres del que passa al teu voltant perquè estàs obsessionat amb aquests éssers verds que estan per sota de totes les cadires i que ens volen menjar les ungles dels peus, doncs d'això se'n diu bogeria i d'això s'ha de medicar. Ho entens? És a dir, la bogeria, i llavors això forma part de tot. Sempre busquem dintre nostre, perquè en el fons ho podem entendre tot. La maldat més absoluta. Ara m'inventaré una persona molt dolenta, molt dolenta. Com ho faré jo, que sóc un tros de pa? Com ho puc entendre? Tu mira, tu mira. Et pots treure molt dolent. Quan vulguis pot ser molt dolent. Va ser que no vols, però pot ser molt dolent. I aquesta és la part que busquem de nosaltres mateixos per escriure bé. Insisteixo, com deia abans, pots no fer-ho tot això, pots no fer cap treball d'introspecció i llavors surt el noi que és molt bo i que és ros i té els ulls blaus. Per què? Perquè ho vaig veure amb la pel·lícula. Llavors pots escriure així, però llavors tot el que et quedi serà una cosa que no participarà per res de tu. Sí, dic. Quin ha sigut més venut, sens dubte, o no demanis trobar-lo fora de temporada en català i en castellà? Va ser premi nacional, va ser molt celebrat. I encara avui dia, al cap de molts anys, al cap de 25 anys encara s'està venut. Meu avi deia que si un llibre feia dormir, o sigui, si tu llegis un llibre per dormir, és un mal llibre. Vostè què opina d'això? Home, no estaria d'acord. Pot ser que estiguis cansat després de tota una jornada de treball. Mira, la idea és, si tu t'has adormit llegint un llibre i l'endemà et venen moltes ganes de continuar llegint aquest llibre és bo. I el fet que tu t'adormissis no és culpa del llibre. Això és veritat, que hi ha llibres que et fan dormir i jo no diria que són bons, però clar, juguen molts elements aquí. Hi ha molta gent que s'adorm davant de la tele veient una pel·lícula estupenda, però perquè està cansada tot el dia i perquè no s'ha acabat de concentrar en la pel·lícula. Però que després l'endemà veu la pel·lícula i diu, ostres, és una pel·lícula molt bona però em vaig a dormir. Jo crec que hauríem d'anar acabant. Però sí que m'agradaria preguntar-te, o que ens diguessis, que ens recomanessis un llibre teu i que ens recomanessis un altre llibre. Un llibre del que no sigui teu. Un llibre que no sigui meu per aquesta edat. Però jo penso que aquesta edat és allò que dius, bueno, no sé si... Ja podrien llegir-ho pràcticament tot, no?
Jo podem llegir pràcticament tot de llibres meus, concretament dels que estan aquí. El dia que Wendy va conèixer el monstre, em vindria de gust recomanar-lo perquè per arribar a aquest llibre vaig fer una investigació sobre un dels clans mafiosos més importants de, no sé si de Barcelona, ni de Barcelona o de Catalunya, que són uns, un clan mafiós que hi ha a Barcelona, que es diuen els Jodorowicz, naturalment no surten amb aquest nom en el llibre, però vaig tenir oportunitat de parlar molta estona, no només amb la comissària de policia, que es va guanyar els galons de comissària enfrontant-se amb aquest clan mafiós, que és molt perillós, sinó també amb el farmacèutic del carrer on tenen les cases aquest clan mafiós, que el farmacèutic sabia molt més que la policia. I em va explicar moltes anècdotes i encara m'ha anat a explicar moltes més. Vaig fer un treball de camp que crec que ha quedat bastant bé, perquè amb el tema de la Wendy s'hi va començar molt novel·la d'aventures juvenils trepidants, que vull dir que crec que la nit que Wendy va aprendre a volar us agradaria tot segur, és allò que diu segur perquè és molt trepidant, ha anat madurant l'escriptura, els arguments, etc. I aquesta quarta té aquesta gràcia. Naturalment meu, tornaré a dir el Cabaret Pompeia. El Cabaret Pompeia crec que és molt imprescindible que el llegiu perquè parla de la història de Barcelona des de el 1920 fins al 1975 o per any. Però sobretot us explicaria aquesta història propera, des del punt de vista del que jo dic Barcelona de les pistoles. L'època que, com a Chicago, tothom portava una pistola a sobre. I hi havia uns enfrontaments i unes guerres de bandes que s'assemblen molt amb aquelles guerres de bandes que veiem a les pel·lícules de gangsters. I bueno, és una història prou propera i prou ignorada que